Bon vespre, aquest vespre d'aquests dies que són dies complicats, perquè no hi som tots, a casa no hi som tots, per tant, jo penso que ho hem de continuar dient, que tenim gent del govern de Catalunya, i dic del govern de Catalunya, que a la tele ja es comença a sentir de l'ex, els exconsellers, per tant, del govern de Catalunya el tenim o a la presó o a Bèlgica, però ho dèiem, hem de continuar treballant i fent d'aquesta societat catalana el que sempre hem fet, que és aquesta mostra que tenim aquí. Saludar el Marc Gayala i el senyor Ferrer, Dolors Ferrer, regidors de l'Ajuntament de Valls, que ens han volgut acompanyar, saludar el president Sergi. No és només allò que deia de fer país, no és només unes quantes coses penjades que recorden els inicis de les titelles i que l'evolució de la colla i del que hem fet i del que hem sigut, sinó que hi ha molt més al darrere. Hi ha el treball, hi ha la feina, hi ha l'evolució de moltes persones, hi ha una cosa que no es veu, que és la cohesió. Som societat, societat vallenca, aportem coses en aquesta societat, som tradició i som cultura. I això costa més de penjar-ho aquí i de veure's, però és tot això i moltes més coses que em deixo. Només són 10 anys, esclar, però si girem, mirem enrere aquests 10 anys, Déu-n'hi-do l'evolució, i d'aquí 10 anys ja farem 20, i ja serà el doble, i ja seran 20 anys, serà molt més, i llavors farem els 25, que superarà els 25, eh? Però que la història ens serveix per això, de mica en mica, anar veient que un nucli petit de gent s'ha anat agregant més gent i s'ha fet més gran i hem fet això, hem fet cohesió, hem fet cultura, hem fet tradició, hem fet il·lusió i aquí estem i suposo, Sergi, i tots plegats per molts anys. Esperem que sí. Tu mateix. Bé, doncs, com deia el Xavier, gràcies a tots per haver vingut i benvinguts en aquesta exposició dels 10 anys. Gràcies també a l'Institut d'Estudis Vallencs per deixar-nos fer aquesta exposició i a l'Ajuntament una vegada més per acompanyar-nos i ajudar-nos dins d'aquest aniversari. I no res, molts heu fet una volta per aquí, no hi haureu vist les titelles allà al fons, màscares, capgrossos, els primers gegantons que vam tindre, no? La colla no va començar com una colla gegantera com es coneix actualment, sinó que va començar com un grup d'animació, com podeu veure. Tenim allà al fons les titelles, aquí unes quantes màscares, també podem veure algun decorat de teatre. Vull dir, vam començar, no?, com una colla d'amics, vam començar a passar les tardes, a passar els matins al local i anàvem anant fent coses. I llavors, clar, això va evolucionant, el que ens agradava més va ser la part dels gegants. Aquest va ser el primer gegant que vam tindre, no?, i podem veure l'evolució, no?, amb el segon cap, per l'equip actual, i el mateix passa amb els dos dracs petits, que tenim el primer drac petit, el segon, els primers caps del drac, que també els conservem, les bruixes, i també vam començar amb els nassos l'any 2007, amb aquest cap de goma espuma, alguns anys ens vam disfressar i tal, i finalment l'any 2011 vam estrenar l'actual home dels nassos de Valls, no?, que any surt al carrer el 31 de desembre. Com molts sabeu, aquest any per celebrar els 10 anys hem fet una activitat cada mes de l'any, per tant ens encarem a la recta final, i la propera activitat serà el 2 de desembre, que presentem el llibre dels 10 anys d'història, que explicarà tot això, podrem veure fotos, etc. Us hi esperem a tots el 2 de desembre al nostre local. Res més, gràcies per haver vingut. Crec que em toca. Bé, bon vespre a tots i a totes. Jo crec que d'entrada felicitar en Sergi i tota la colla per aquest conjunt d'activitats, ara ho deia. Aquests 10 anys, una activitat cada mes, es diu ràpid, però em consta que és molta feina i que arribeu al final de l'any contents però també cansats, perquè sé que el volum de feina ha estat important. I agrair-vos sobretot la tasca que feu en l'àmbit cultural de la ciutat. Abans ho deia el president de l'Institut d'Estudis Vallencs, aquí com sempre agraeixo que obri les portes a totes les iniciatives de la ciutat, en aquest espai que diem que és la casa de tots. Deia que és també un projecte de cohesió, que això és difícil de demostrar en una exposició, però crec que jo, per exemple, vaig tenir l'oportunitat d'acompanyar-vos en el dinar
que vau fer un motiu de l'aniversari, això es palpa, sou una colla benvinguda, que teniu ganes de fer projectes i crec que això val molt la pena. Creiem que potser celebrarem els 20 anys i uns anys, potser ja no acabarem aquí, potser s'haurà de fer el cursal perquè hi haurà moltes més peces, però això demostra, no? Veure l'exposició aquesta demostra també la vida intensa d'aquests 10 anys, que són anys, es diuen ràpid, però tampoc són tants, però veient tota la vostra activitat es denota que hi heu treballat intensament. I també crec que una oportunitat d'aquesta exposició per veure també peces que els que coneixem la colla o veiem la colla al carrer no coneixíem. Jo, per exemple, desconeixia, ara li deia el Sergi, el món de les titelles, us haguessis que se celebra el Guanavalls. És un àmbit que jo personalment, coneixent l'entitat, desconeixia i crec que aquesta mostra servirà perquè també gent conegui els orígens i altres àmbits de l'entitat que no es coneixien, com també no, la publicació del llibre que farem ben aviat, que també servirà per explicar tot això. Res, com dèiem també a l'inici, i també el president de l'Institut em feia referència i a l'entrada de la Dolors, també s'agraeix arribar a un lloc amb color, no? Respira aquesta exposició, respira alegria, i crec que en els moments que vivim també s'ha agraït aquest tipus de mostres també, i recordar que la cultura també és un àmbit de cohesió, però també de reflexió, de pensament, i que ha de seguir activa, més en els moments que vivim, i per tant llarga vida a l'entitat i moltes gràcies per la feina. Gracias.